Centre d'Estudis d'Opinió, és a dir, el CEO, el que fa els baròmetres que, per exemple, en donava a conèixer el darrer no fa gaire sobre intenció de vot. El Servei de Meteorologia de Catalunya, el Meteocat, també el Síndic de Greuges, la Sindicatura de Comptes, són alguns dels organismes que el govern de l'Estat, el govern del Partit Popular, té intenció de carregar-se directament a partir d'un informe, aquest informe de la Cora, que és una comissió a la qual ha encarregat el govern espanyol la recentralització, en definitiva. A causa de la crisi, diu el govern espanyol, des del govern català, per exemple, ja han sortit a valorar que això té intencions polítiques més enllà dels arguments econòmics. Eusebi. En una època de crisi, en una època de reajust econòmic, pressupostari, com s'està obligat a fer, jo penso que tot s'ha d'estudiar, tot. I s'ha d'estudiar en la seva justa mesura. I s'ha de veure què és l'imprescindible, què és el que és necessari i què és el que és convenient o el que és realment imprescindible. I aquesta és una funció que estem reclamant des de fa temps a totes les administracions, que és una mica entra dintre allò que en diem reforma de les administracions públiques, eliminar tot el que són gastos innecessaris per no haver després de retallar en coses, en poder invertir en coses més necessàries. Per tant, a mi em sembla molt bé d'entrada que tant aquí, des del govern de la Generalitat de Catalunya com del govern de Madrid, es facin estudis, hi hagin comissions que vagin analitzant què és el supèrflu i què és el que és necessari. Altra cosa és que després això s'orienti d'una manera amb què treguin coses que són necessàries o bé que amb l'excusa d'un ajust pressupostari es vagi a retallar no només economia, sinó que es puguin inclús retallar competències de les que tenim a qualsevol estat autonòmic. Per tant, caldrà veure de quina manera afecten aquestes competències, fins a on això és, jo sempre classifico un imprescindible, necessari, convenient o normal. A quin estatge està això i què és el que realment necessitem, que puguem tenir els serveis que estem acostumats a tenir o que necessitem tenir dintre de la seva justa mesura. Jo el que no m'acabo de creure és els càlculs que han fet públics. Jo no els he vist, no puc opinar. Jo ho he vist a grans trets, però, per exemple, no sé, m'imagino, el defensor del poble. Parlen de no sé quants milions que s'estalviarien, però jo em pregunto, el defensor del poble no hauria d'obrir una delegació a Catalunya un cop desapareixi el síndic de Greuges o només esperarà que la gent li enviï correus electrònics? Necessiten algú per atendre la gent, està clar. En el moment que obres una delegació i poses personal, jo no sé fins a quin punt estàs estalviant. Ja sense entrar en l'aspecte políticament de si s'ha de fer o no s'ha de fer. El govern, per exemple, ha dit que és una reforma encoberta de la Constitució. Home, jo crec que hi ha una cosa que se li veu molt la cua de palla. Ells diuen, això és per estalviar diners, com diu l'Eusebi, i racionalitzar l'administració. Em podria semblar bé o argumentat si fessin el mateix en sentit contrari. És a dir, si estan traspassades les competències de sanitat, educació i cultura, per què tenim un Ministeri de Sanitat, Educació i Cultura? És a dir, casualment ells volen fer l'harmonització i la racionalització administrativa sempre quan li toca a les autonomies, mai quan li toca a l'Estat. I quan has parlat de coses innecessàries i superflues, m'ha vingut al cap ràpidament el Senat, que és una cambra que no serveix absolutament per res, fins al punt que les coses que es voten poden ser tombades al Congrés. És a dir, si volem racionalitzar l'administració, que em pot semblar bé com a principi ordenador de l'administració, fem-ho a tots els nivells, no només sempre a les autonomies. Per això deia jo abans que s'ha de veure com queda tot plegat. Vull dir, té raó quan diu que eliminem el defensor del poble, però llavors potser haurem d'obrir una oficina amb un delegat del defensor del poble de Madrid que estiguin aquí. Per tant, això sí que em semblaria un atac directe a l'autonomia pròpia del nostre país. A veure, el document, que jo he tingut temps de fullejar-lo, tot i que ja n'havíem parlat aquí, ara, aquesta és una versió última amb data de finals de novembre. Sí, del 25 de novembre. 25 de novembre. Però hi havia una versió anterior de la qual en vam estar parlant aquí un dia amb el director del Servei de Meteorologia de Catalunya. El document són 120 mesures, cada una d'elles acompanyada de l'aparell legislatiu que requereixen i d'una memòria econòmica fent el que tu demanaves. I, per exemple, diuen que amb els defensors de l'eliminació dels defensors s'estalviarà molts diners perquè suposa incrementar 1 milió d'euros la despesa del central i llavors s'estalvien 6 o 7 milions o 8 milions amb l'eliminació dels altres. Les 120 mesures aquestes jo diria que són fonamentalment el que és un intent d'evitar entrar
en el que havien d'haver fet, que és fer de debò una reforma de l'administració central de l'Estat. Llavors fan una mena de 120 reformetes, que són moltes d'elles nominals, altres maquillatges. Algunes de les reformes són correctes, per exemple, si no recordo malament, n'hi ha una que després no té costos ni té resultats, que és traspassar les carreteres nacionals als ajuntaments que travessen. És a dir, que inclús hi ha alguna reforma que no són duplicitats, sinó que són traspassos. Ara n'hi ha d'altres que jo crec que és evident que des de Catalunya l'eliminació del servei cartogràfic, l'eliminació del Meteocat, el síndic de greuges, el síndic de comptes i el centre d'estudis d'opinió són temes que aquí hi ha una matèria perquè els partits catalans prenguin posició i crec inclús que facin una posició unitària, que fàcilment ho poden fer, per evitar que es produeixi cap canvi amb això. S'ha de dir una cosa, que a més no són canvis que l'administració central els pugui produir directament, perquè requereixen legislació inclús autonòmica. Per tant, si no hi ha acord autonòmic, no hi haurà canvi. I, per tant, jo crec que per això és molt important que el Parlament de Catalunya i les forces polítiques catalanes adoptin posició sobre aquesta qüestió, sobretot sobre els aspectes, podríem dir-ne, més irracionals, perquè per posar un cas, el Meteocat, hi ha una solució molt senzilla per evitar la duplicitat, que hi és, i és que el Meteocat sigui el servei meteorològic espanyol a Catalunya. A la cartografia catalana, el mateix, doncs que el servei cartogràfic català faci la feina... Cuidado que el Servei Cartogràfic de Catalunya és modèlic i és un model d'excel·lència. Que si ens ho canvien, que no malmetem. Jo trobo que el tema de la duplicitat no és una qüestió banal. És veritat que es poden resoldre les duplicitats, però es poden resoldre de moltes maneres. Es pot resoldre sense perdre ni un centímetre d'autonomia. Per cert, deixeu-me dir, per exemple, que De Guindos a RAC1 entrevistat diu que el govern assegura promoure la legalitat, la lleialtat i el diàleg amb Catalunya. Davant de tot això, què és el que diu el govern? I reitera avui, per exemple, el conseller Homs a Catalunya Ràdio, doncs denunciar, és el que fa el govern de la Generalitat, l'ofec en guant de seda, diu, d'aquesta reforma recentralitzadora. Juanjo, que no sé com veus tu. Totalment d'acord. Mira, és cert que hi ha una mida d'entrada de maquillatge. No tenen esma per fer la reforma de l'administració de l'Estat. Les retallades s'han carregat en determinats àmbits, però no s'ha tocat l'administració de l'Estat. Amb unes càrregues de reducció de prestacions de l'Estat de benestar i de reducció de salaris importantíssim. Però, bueno, a més d'això, hi ha un procés de recentralització. Ara, mentre parlàveu, me'n recordava d'aquell memorial que el conde Duque de Olivares la va enviar a Felipe IV, que deia «ha de reconducir todos los reinos de su España a la unitat». Doncs bé, aquest intent recentralitzador hi és sempre. Però s'ha de corregir amb allò que s'ha de corregir. I fixeu-vos, jo diria que sempre que s'enfoqui aquest tema tenim que tornar a lo mateix. Hi ha unes autonomies que són històriques, és a dir, que d'alguna manera, com és en el cas de Catalunya, és una nació, i que han de tenir autonomia política. Hi ha altres autonomies que formen part culturalment de l'àmbit espanyol estricte, amb les quals aquesta autonomia política no és necessària. Això és la distinció que feia la Constitució de 1978 entre les autonomies històriques que tenien Parlament i tenien un Parlament que legislava políticament i les altres. Saps què diu Alfonso Guerra avui en entrevista al País? Los nacionalistas dijeron en el 78 que tenían suficiente, fuimos ingenuos. Bé, perdona'm, és que podem dir suficiente amb una Constitució que distingia entre les històriques i les altres, i que va ser precisament Andalusia, per influència del partit amb el qual manava en aquell moment Alfonso Guerra d'una manera molt determinant, que això es va diluir. O sigui que aquí també tenim que parlar de tot. Llavors, et voldria dir una cosa. La meva conclusió quina és? Em sembla molt bé que, per exemple, se suprimeixin el servei meteorològic amb aquelles comunitats autònomes que no són comunitats autònomes històriques que tindrien que tenir dret polític, que tindrien que tenir un àmbit polític de decisió, però amb les altres de cap manera. Mira, el tema de la recentralització, el tema de les autonomies, el tema de l'estructura de l'estat espanyol, fins que no es reconegui d'una manera clara que hi ha algunes comunitats que no són comunitats administratives, sinó que tenen una substància històrica, els hi vulguis dir nació o no els hi vulguis dir nació, no hi ha solució. I fins ara, encara, el govern de l'Estat no ho ha admès d'una manera clara. I aquesta és la font de tot el lío. De fet, hi ha un moment en el llibre de Lluís Bassets, aquests 5 minuts abans de decidir, cap a la part final, reflexions, parla del parany de l'èxit, i hi ha un moment, Lluís, en què tu dius, en lloc s'ha concretat amb tanta força al voltant d'una proposta política com a Catalunya, moviments similars que s'han pogut produir arreu d'Europa. I tu dius que aquesta és la qüestió central que s'ha de considerar des del govern espanyol si es vol respondre, amortir o negociar amb la febrada independentista
en lloc de centrar-ho en els aspectes doctrinals o en els objectius, entesos sempre com a amenaces i al capdavall, per exemple, del que estem parlant. Sí, perquè jo una de les coses que explico és que, a veure, tots els temes que estan plantejats aquí, redistribució fiscal, el paper de la democràcia, la veu que té el ciutadà a la democràcia, tots aquests temes no són temes catalans, són temes europeus. I precisament és no entendre quina és la dificultat que ens trobem ara al tractar-ho com si fos podríem dir-ne, una mena d'ocurrència, de bogeria que de cop i volta ens ha agafat els catalans. Jo crec que el problema és precisament comprendre-ho en tota la seva profunditat. Estaries d'acord, Lluís, que en definitiva parlem malament quan parlem de problema català? És el problema espanyol de l'estructura territorial de l'Estat. Perdona, espanyol i europeu. És veritat. Perquè una de les coses que dic també és que, fixa't, nosaltres tenim un problema, és que som Alemanya i Grècia a la vegada. És a dir, hi ha un problema de redistribució fiscal que no és espanyol, que és europeu. És a dir, hi ha un problema de redistribució del poder i d'organització del poder que és europeu. I de dèficits democràtics que novament també és europeu. Ara, fixa't, la perspectiva europea a mi em dona allò que pensar una altra cosa, que quan pensem aquí, quina sortida tenim? Tindríem que pensar no en una sortida per sempre, perquè sempre no existeix en política, sinó una sortida per 15 o 20 anys, perquè dintre de 15 o 20 anys gran part d'aquests problemes dels que estem parlant estaran subsumits a Europa. Jo crec que fas un discurs molt optimista. Estic d'acord que hem d'anar cap aquí. Hi ha alguns indicis, per exemple, el tema judicial, el tema Estrasburg, que va cap aquí, però a mi em sembla que estem en una unió d'estats, fet que fa que hi hagi aquest euroescepticisme cada vegada més gros, perquè s'ha frustrat una cosa que la pobra gent d'Ucraïna, quan veig que es manifesten a fora de la Unió Europea, penso, bueno, potser no saben ben bé de què va, o potser venint d'on venen ja els hi va bé, però la Unió Europea, que jo m'havia cregut que era la solució al problema català i al problema espanyol, i tots els problemes del món, ha acabat sent una unió més comercial i mercantil que no pas altra cosa. De totes maneres, Jaume, escolta una cosa, aquí hi ha un problema i és que hi ha un problema de temps històric. És a dir, tot el que ens està passant, si ho veiem en el curt plaç, és tràgic. Si ho veiem al mig plaç, és dramàtic. I si ho veiem al llarg plaç, és gairebé optimista. És a dir, perquè hem de veure d'on ve Europa. Ara, a Catalunya celebrarem els 300 anys de 1714, però també hem de celebrar un altre aniversari molt més important, que és el de la Primera Guerra Mundial, que és el moment precisament en què Europa pràcticament es suïcida. I em sembla que, si ho veiem en aquesta perspectiva, el que està passant a Ucraïna és molt positiu. I el que ens està passant a nosaltres és molt positiu, perquè això vol dir que d'aquí 25 anys potser, com diu el Juanjo... Jo estic d'acord, però Lluís, l'any que ve hi ha eleccions al Parlament Europeu i tothom sap que qui manarà a la comissió seran posats pels estats. És a dir, anem a votar amb un acte una mica voluntarista. Sí, de tota manera, mira, jo vaig a coses molt concretes. Si en els propers mesos la Unió Bancària tira endavant amb el doble aspecte de control i de mutualització d'algunes deutes a partir d'un determinat moment, s'està posant la primera pedra d'una federalització, que això és com el rascar, quan comences ja no acabes. Jo mai he cregut que Europa fos la solució, o sigui, jo amb això no estava d'acord amb Ortega, perquè jo sempre penso que els problemes de les persones i dels pobles se'ls resol un mateix. Ara bé, hi ha àmbits, i l'àmbit europeu jo crec que ens és molt favorable. Per exemple, poso un exemple. Jo sempre he dit, els bascos acabaran perdent el concert. És clar que el perdran, i el perdran a Europa, i el perdran segurament, ho veurem. Per això no volen ser independents encara. Bé, avui no sé si heu vist El Mundo, en portada ETA asume la via catalana a favor del derecho a decidir, un missatge entre cometes que reprodueix també el diari de Pedro J, diu... Mensaje a los presos. Situarlo en el centro de la política es una labor prioritaria. La experiencia y la fuerza de los pasos realizados por Escocia y Cataluña son referencia importante para activar a la mayoría social. Se ha puesto en marcha la enorme cadena humana del próximo 8 de junio. I, per tant, parlen de documents que estarien enviant-se, en aquest cas, a Tarres, per fer una via catalana, alguna cosa similar, el pròxim 8 de juny. Li doneu credibilitat a això? Jo tinc la percepció que, tot i que en aquesta frase el subjecte és ETA, crec que el subjecte del titular sencer és Catalunya. És a dir, la notícia no és que ETA vulgui adoptar la via catalana, sinó que els catalans, al fi de comptes, ens involucren o ens contaminen amb ETA, que és una cosa que fan regularment des d'alguns àmbits polítics de Madrid i bàsicament del PP. Vaja, jo crec que és una cosa que, dit això, el que està passant al País Basc en el fons és una mica això. És cert que l'Esquerra Abertzale ha fet un canvi radical d'estratègia, aposten per
una mica el que estem fent a Catalunya. Volen fer, si no m'equivoco, d'aquí uns mesos consultes populars, com es van començar a fer a Arenys fa uns quants anys. És a dir, ells ja han entès finalment, i era hora, que per la via de la lluita armada no es va enlloc, per l'altra via potser tampoc, però per la via que feien servir segurament que no. Jo crec que en el fons és una cosa positiva. És molt interessant el que acabes de dir, perquè és que la situació en què ens trobem és que precisament totes les vies estan obturades. Però aquesta segur. A mi em fa riure, a la via armada, per suposat, però a mi em fa riure quan ahir, per exemple, el president Pujol va, i avui mateix, crec, el conseller Homs, això del Cora és la demostració que la tercera via està ofegada. És veritat, però és que l'altra també. És a dir, és que la característica del moment és que no hi ha cap via que estigui oberta. I que, per tant, hem d'intentar orientar-nos i avançar sabent que estan els camins barrats. I jo, en canvi, tinc una convicció que no ara, no sé quant temps passarà, però en virtut del principi democràtic que tu invocaves i que jo crec que està per sobre del principi de legalitat, abans o després a Catalunya tindrà que haver-hi una consulta. Però, és que el principi democràtic et diu una cosa, i és que la democràcia és governar amb el consentiment dels governats. Eusebi. El problema que abans volia intervenir, se m'ha acabat el temps, que estava d'acord amb tu fent ús de la paraula que has parlat d'improvisació i subscrivint tot el que ha dit el Juanjo. A veure, en el món de l'empresa, jo que represento un col·lectiu de petites i mitjanes empreses d'aquest país, el que estem acostumats a fer sempre és que t'has de marcar uns objectius. Has de fer una planificació de la teva empresa i t'has de marcar uns objectius a curt, a mig i a llarg termini. I és evident que en aquests objectius poden succeir moltes coses i tu tens una sèrie del que en diem el plan B estudiat per si una cosa et surt de manera o et surt d'una altra. Clar, amb tot aquest procés sobiranista, amb tot el dret a decidir, que nosaltres formem part, i a mi em sap greu que es posi en aquest tema perquè tots aquells que formem part del pacte del dret a decidir comparant-se amb ETA, doncs a mi no és que m'agradi massa, no? Però, bueno, dit això, però tu entens que és el que busca el Mundo també, no? Que tu entens que és el que busca el Mundo amb aquesta portada. Sí, ho entenc. Li posem el mateix titular, Derecho a decidir i ETA. Sí, clar. Per això em molesta, perquè formo part del dret a decidir, no? Bé, continuo. Tots aquests plans de curt i mig termini és la indefinició, la improvisació que nosaltres, el nostre col·lectiu, trobem a faltar. Nosaltres voldríem que aquest procés sobiranista se'ns digués, doncs mira, el que deies, tal dia es farà la redacció de la pregunta. Si surt d'una manera es farà això, i si hi ha consens es farà així, i si no, no. La consulta la preveiem aproximadament, per tant, depèn del resultat, farem una cosa, a tenir una mica de planificació a curt, mig, llarg. El que passa que amb això de la precipitació... Aquesta indefinició porta, en definitiva, a un esgotament, a un cansament. Vull dir, jo, en les reunions que tenim, és que ja no se'n parla, la gent està cansada de parlar d'això. Si cada dia hi ha arguments nous, opinions noves, i la gent ja no sap ni de què parlar, no? Per tant, home, necessitaríem clarificar el camí i les opcions i tenir-ho tots una mica més clar. El que passa que potser són presses, però Convergència i Unió es va presentar a les eleccions dient que faria una consulta durant aquesta legislatura. Esquerra es va presentar dient que seria el 2014. Un ha guanyat, l'altre li dona suport i, a veure, és el que han decidit, 2014. I no crec que, a veure, jo no sé a tota la població el que li sembla, però el sector independentista és el que vol i justament s'han acunyat divises d'aquestes, tenim pressa, vull dir que estan impulsant en aquest sentit. Clar, a veure, és el que va sortir de les eleccions. I hi ha un factor que no podem oblidar mai, que és que a Catalunya una part important del poder polític ja no està a les institucions, sinó que està al carrer. I no al carrer de Barcelona i de la rodalia de Barcelona, sinó a tot el Principat. És a dir, que és molt difícil reconduir en aquests moments la situació política només amb criteris institucionals. Avui Dolors Camats a l'entrevista ha dit que el principal escull amb tot el tema de la negociació, acord, data, pregunta i també manera de portar-lo al Congrés és que Esquerra ha posat damunt la taula la seva pregunta. Diu que aquest és el principal escull, perquè d'aquesta manera ja s'està visualitzant que hi haurà uns guanyadors i uns perdedors. Esquerra diu que el principal escull és iniciativa. Això em sembla que entra dintre la normalitat. Jo faré un vaticini. Jo crec que en aquest debat de la pregunta, que aquest mes se'ns farà llarguíssim, també serà horrorós, perquè sabem que hi haurà pregunta al final de mes, és a dir, no hi haurà cap problema, jo vaticino que la paraula independència no estarà a la pregunta. És a dir, el que vol Esquerra, precisament, i el que vol l'Assemblea no es complirà. Per encabir-hi, precisament, a iniciativa,
i a sectors de Convergència i Tindrem Unió... pressupostos aleshores aquest mes de desembre o no? Jo crec que sí. Jo crec que, en el fons, el que ha dit de Dolors Camats, que hi havia com un paquet de diverses coses, jo crec que té raó. Són coses diferents, però van lligades. És a dir, abans de final de mes hem de tenir data, pregunta concreta i pressupostos lligats. I jo crec que ho tindrem. I et faig una pregunta, Jaume. Això suposa que, d'alguna manera, Esquerra cedeix. Però és que no és que cedeixi Esquerra. I llavors lligo amb la meva intervenció anterior. Una part del poder polític està en aquests moments molt difós a tot Catalunya, a través de l'Associació Nacional Catalana. Què dirà aquesta gent? Esquerra cedeix a canvi de, crec jo, tenir la data de la pregunta pel 2014. Vull sabent que segurament no es podrà fer. I això, una pregunta amb la que no hi hagi la paraula independència, serà acceptada, per exemple, per l'associació? L'associació no forma part de la política parlamentària. És que precisament el que jo dic és que la política a Catalunya ja no es pot fer prescindint d'institucions extraparlamentàries. Jo crec que l'Assemblea, especialment la seva presidenta, ha demostrat sempre bastant més sentit comú que molta gent que forma part de l'Assemblea mateixa. Els que tenen pressa, que diu l'Isabel, que té raó, jo crec que no formen part de la direcció de l'Assemblea. Passa que ells han de tirar la corda. Evidentment diuen que la pregunta ha de ser independentista, però crec que la pregunta serà de l'estat català o l'estat propi, com li vulguem dir. Per què? Perquè jo crec que és cert que ha de ser una mica inclusiva i s'hi senti còmode gent d'Unió, gent d'iniciativa. I Esquerra sap que la seva posició és de maximalisme extrem. El que passa, Jaume, que moltes vegades en el decurs del temps les coses et canvien, es deformen. Jo recordo que quan es va parlar del dret a decidir va quedar claríssimament definit que es necessitava una consulta per saber quin futur polític volien els catalans i catalanes. Futur polític. No si volien independència o no. És evident que en un futur polític t'hi caben 3 o 4 opcions, i una d'elles és la independència. Però això s'ha anat deformant, i sembla que ara el referèndum només sigui exclusivament per dir si volem ser independents o no volem ser independents. Per tant, home, s'ha de tenir una mica de memòria i saber exactament. I suposo que aquest serà el debat que tindran entre els petits per veure quin tipus de pregunta portaran. Però fixa't, els catalans som els campions mundials dels eufemismes. És a dir, portem 2 o 3 anys parlant de dret a decidir, que és bàsicament dret d'autodeterminació, i estat propi, que és independència, crec jo. Però ho fem d'aquesta manera perquè ho som així i perquè tothom se senti còmode i perquè no semblem que estirem més a la braç que a la màniga. Sí, però arriba un moment que t'has de definir, Exacte. I també per raons electorals, que és una manera de l'ambigüetat permet obrir l'espectre de la gent que s'hi adhereix. L'ambigüitat és vaselina. Clar, l'estat propi hi ha gent que l'entén d'una forma diferent que altres. El mateix dret a decidir, quan diem el 80% està a favor del dret a decidir, analitzem amb detall. Sabem que el 80% no llegeix el mateix. N'hi ha que el dret a decidir és consulta d'independència i n'hi ha que pensen que és la ratificació d'un acord després d'una negociació amb l'Estat. És a dir, l'ambigüitat té una funcionalitat. Una bona via entre independència i estat propi seria el tema de la sobirania, que és el tema del Quebec. És a dir, un cop tu ets sobirà, en el fons estàs dient que tu ja decideixes el que vols fer amb uns o amb els altres. La sobirania no cal que la verbalitzis, sinó que només el fet mateix de prendre la decisió és el que et fa, el que fa que siguis subjecte polític. I et diré més, i la realitat és que el problema que tenim ara a Catalunya és que tot el que succeït fins ara, Catalunya ja és un subjecte polític dins d'Espanya. El que falta és formalitzar-ho. I el que falta és veure com es fa la negociació que et permet convertir això, que fins ara ja és una realitat pràctica, com la converteixes en una realitat legal. I aquesta és la gran dificultat. I la dificultat en la que ens pot passar com en el 7,5, que si vas apostant massa amunt, et pots passar i quedar-te sense res. Lluís, deixa'm llegir-te per acabar sobre aquest llibre. L'únic relat que compta la fi és el que expliquen els independentistes, és el frame o marc conceptual, dius, dins del qual es produeix el debat, sortir-ne és gairebé impossible i qui ho fa s'identifica ràpidament com a enemic extern. Això, a veure, jo, al moment que escric el llibre és això, jo diria que aquest marc conceptual està virant ja. Hi ha una cosa molt interessant. El marc conceptual és el dret a decidir. Això dius per experiència pròpia? No. Jo estic fent d'observador. És a dir, al moment que tu decideixes que el dret a decidir és el que marca el marc conceptual, el que es queda fora d'això apareix com a antidemòcrata, com a autoritari, com a... Fixa't que és el mateix que va passar en una època anterior amb el constitucionalisme. Es crea un marc conceptual que és constitucionalisme, drets ciutadans, etc. Els que no estan d'acord amb els constitucionalistes es queden fora del marc i queden exclosos. I ara està apareixent un marc nou, interessant, encara està en pugna, que és el de la moderació.
És a dir, ara tothom vol ser moderat. Tothom vol ser moderat i el que no vol ser, el que no li agrada la moderació... Aquesta afirmació de tothom vol ser moderat, no ho sé... Jo llegeixo. Molts. Tothom vol ser moderat en el sentit que ningú vol que el label, el tíquet de la moderació, se'l quedi un determinat sector polític. Si em permets, ser moderat és el que està de moda i guanyar temps. Sí, però fixa't que inclús els que més volen precipitar-se també volen ser moderats. És a dir, no volen deixar aquest marc conceptual, que és una mica el que explico jo. Hi ha uns marcs conceptuals que la victòria política es produeix realment quan tu has aconseguit imposar el marc, no quan has arribat als resultats del que tu anuncies, sinó quan tu aconsegueixes que el debat siguis tu el que el controlis. Escolta'm, els 5 minuts abans de decidir, títol del llibre, on els hem de situar, segons tu? 2014, cap a finals, cap a principis, 2015? La idea és únicament, quan dic 5 minuts abans de decidir, és la idea que hem de mantenir obert el debat ciutadà, polític, racional, amable, amistós, fins 5 minuts abans de prendre la decisió. Dic 5 minuts perquè és el temps que vas a la urna, no? Sí, de casa al col·legi electoral. Espero que sigui a les 8:05 del dia 14 de setembre del 2014, que és el dia que ha de ser. I és quan farà honor al títol del llibre... 8 de setembre, has dit? No, 8:05 minuts, és a dir, 5 minuts abans que obrin els col·legis electorals del dia que serà, que teòricament espero que sigui el 14 de setembre del 2014. Respecte a això, de la data del 14 de setembre, en el llibre sí que expliques dels elements en contra que té fer la consulta en un any commemoratiu, amb una data commemorativa, no? Sí, jo crec que hi ha... A veure, la data 2014 és una data peremptòria, una data, com he dit, optativa. No està inscrita en la lògica pròpia de la dinàmica política que ha sortit de tot el procés des de la sentència del Constitucional. Per tant, és un instrument polític. I, per suposat, per què? Perquè encara estem en crisi econòmica, perquè és una data commemorativa i perquè, a més, tens una mobilització que no saps encara què serà d'ella d'aquí 2 anys o 3. Per tant, em sembla a mi que, efectivament, els elements que inclús s'esgrimeixen favorables a la data serveixen per estar-hi en contra. És a dir, són arguments que serveixen també per oposar-s'hi. Jaume, del 14 de setembre de 2014, tu creus que serà la data que apretarà Esquerra si permet que la paraula independència caigui de la pregunta? Sí, jo crec que té 2 grans virtuts, que serà 3 dies després de la Diada, que sempre hi ha una gran exaltació patriòtica, amb la qual cosa la gent encara arrossegarà una mica la ressaca... 5 minuts abans. Exacte. I ha de ser abans, molt important, del referèndum escocès, perquè el perdran segurament. I no es pot fer un referèndum a Catalunya, no es pot fer, però no és bo que es faci amb la ressaca de la pèrdua i la derrota dels altres. Sí, que són arguments polítics. No són arguments per estar en contra, també. És a dir, perquè dius, per què l'has de fer? Precisament perquè el referèndum sigui en condicions el més neutres possible, doncs l'has de desvincular d'Escòcia, l'has de desvincular de l'11 de setembre... Perquè no hi ha la confiança suficient que hi ha una àmplia majoria que votarà que sí? I s'han de buscar tot això per poder produir una major exaltació cap a un cert tipus de votació? Que són el president Mas i l'Oriol Junqueras, volen que guanyi el sí. Evidentment, jo crec que ells ho fan en el moment més favorable perquè guanyin la seva... I la partida de la base és que el poble català és suficient madur com per tenir una cosa presa i decidir el que s'hagi de decidir, sigui el 14 de setembre, sigui el mes de març o sigui el mes de desembre. Però fer un setembre del 2014 té una càrrega simbòlica... Sí, que estic d'acord. Jaume, i tu creus que es farà? No. Jo dic el que crec que es decidirà abans de final de mes, però... Entre el 27 i el 31 de desembre. Estem pendents. Que de fet estem parlant de dia, però s'ha parlat més aviat de setmana. Escolta'm, això al final és decebedor. No, això, va, O sigui que és foc d'encenalls, vaja. Avui, amb en Lluís Bassets, que també ens ha vingut a presentar aquests 5 minuts abans de decidir, enmig del bandavant independentista amb totes aquestes reflexions i d'altres, i com que tot el moviment, doncs el que deia, el marc conceptual aquest que ara també posàvem damunt la taula, que veu interpreta està començant a canviar. Anem a conèixer les opinions dels espectadors a la pregunta del dia. Avui, com valoreu el nivell del nostre ensenyament? Hi ha hagut moltíssimes respostes. Per exemple, l'Eric Díaz, que ens diu excusar-se en la immigració és enganyar-se, parlem del model, llibres, ràtios, explica aquest espectador, metodologia, mestres, la societat avança i l'escola no. També en Xavier Sánchez ens deixa la seva opinió. Diu que mentre es valori més ser famós o saber xutar una pilota que ser culte, la canalla entén que l'èxit i diners
estan allí. El Gerard Ginés diu que quan deixem d'entendre l'educació només com un mitjà per obtenir diners en un futur i si algú començarem a creure-hi. Hi ha un altre espectador que en aquest cas a través del Twitter, amb el hashtag Els Matins TV3, respon a la pregunta del dia dient que l'ensenyament en aquest país és com és perquè no és cap prioritat pels governants, pa i circ per tothom, n'hi ha prou. I aquí també respon que l'ensenyament recula els mestres desmotivats al nivell baixa perquè no hi ha motivació per part de ningú, o la Lídia, que diu que l'ensenyament té molts problemes, però un de tots són tantes lleis. Si es canvia tant, no es pot veure resultat en els alumnes. El David Sagrera diu que no crec que siguin certs del tot els resultats del PISA, faltaria diferència als alumnes d'origen immigrant i els que no ho són. El Jaume respon que el dia que els governs encarreguin la reforma educativa al col·lectiu educatiu i ells quedin al marge, llavors es veuran aquestes millores. El Vicenç Nubiol respon també a través de les xarxes socials. Passem d'un extrem a l'altre, no és correcte comparar-nos amb el sistema d'ensenyament dels xinesos, però el debat és bo. La Míriam, com diu, i feia referència al Xavier Bonal, el professor sociòleg que ens ha acompanyat a la primera part de la tertúlia, fent referència a ell, diu, com diu el professor Bonal, comparar-nos amb algunes cultures asiàtiques és absurd, no tenim el mateix sistema de valors. El Ferran diu que el problema de l'ensenyament és conseqüència de les retallades, immigració, preparació del professorat i apatia de la joventut. La Paula respon que la immigració a l'escola no és el problema, ho és els mitjans que es donen a les escoles per treballar amb els nouvinguts i altres, afegeix. També l'Helena Fàbregas ha respost, diu que mentre fem una educació per mediocres tindrem uns resultats mediocres, hem confons la inclusivitat amb la deficiència. I acabarem amb una altra espectadora, a través del Twitter diu que considera que el nostre sistema educatiu és pèssim, té moltíssimes coses que no funcionen, però no es volen canviar. També tenim la sisena tertuliana avui, és la Teresa des de Barcelona. Teresa, bon dia. Hola, bon dia. Vostè com valora el nivell del nostre ensenyament? Em diuen que vostè és mestre. Sí, jo vaig anar a moltes classes, vaig anar a l'Institut Maragall, llavors hi havia un senyor que es deia Gironce, que era el director, i quan ens feia respectar. O sigui que la primera cosa que s'ha de fer és que els mestres es facin respectar. Què és això de que entrin a la classe i diuen, escolta tu! No. Se'ls deu un respecte. Nosaltres teníem respecte amb aquell home. I quan ell veia que teníem algun problema, ens cridava a part i ens deia, què et passa amb el llatí? O què et passa amb això? I llavors li dèiem, doncs mira, jo mateix amb el llatí, li deia, doncs mira, que les primeres ensenyances van ser dolentes i ara jo no puc posar al nivell dels altres. Però teníem un respecte amb aquella gent. Un respecte que avui dia no es té. I això és el que crec que l'ensenyança cada dia va més malament. Bé, doncs, Teresa, gràcies per la seva opinió. El respecte als mestres, deia aquesta espectadora que ens ha trucat, i aquí veia com aplaudien tant l'Eusebi com el Juanjo, perquè de fet era un dels elements que també havien posat ells mateixos damunt de la taula. Va, 10:52, anem a aprovats i suspesos. Lluís. Bé, jo aprovo, més que aprovo, recomano un llibre d'un autor que és un filòsof i historiador holandès que es diu Luc van Middelaar, que a més és el conseller i el que li fa els discursos en el senyor Van Rompuy, el president del Consell Europeu. El llibre es diu El passatge vers Europa, o en castellà, que és com s'ha publicat, El paso hacia Europa, i s'ha presentat aquesta setmana passada a Madrid i a Barcelona, ell ha estat per aquí, i és un llibre, jo diria que és l'aportació probablement intel·lectual més interessant que s'ha fet en els últims anys sobre Europa, intentant explicar el que ens està passant en un llenguatge, podríem dir-ne, fora de la burocràcia, fora del llenguatge burocràtic incomprensible de les directives europees i de la complexitat de les institucions europees, i explicat en termes de democràcia, de ciutadania, de política, i crec que és una lectura força imprescindible, fins i tot per als que estan pensant, per tornar en el llibre, pels que estan pensant en el paper de Catalunya dins d'Europa. Molt bé, Juanjo. Jo suspenc a Cándido Méndez, el secretari general de l'UGT, per una raó. Després de l'eclosió del que està passant a Andalusia al voltant de l'UGT, que el secretari general de la Federació Espanyola digui que anar al Parlament andalús complicaria les coses en lloc d'alleugerir-les, és que veritablement suposa que en la nostra societat s'estan canviant els criteris bàsics de responsabilitat i d'organització. És a dir, en una organització, sigui la que sigui, el número 1 respon, no dic que respongui penalment, però de donar explicacions i donar compte i raó del que passa, és així. O sigui, el número 1 té un aspecte molt positiu amb la seva actuació, però també té un aspecte passiu que és el de la responsabilitat. I tindria que anar, es té que donar la cara. Una de les coses més
tremendes de l'actual situació espanyola és que tot és al·lusiu. Tothom calla, no diu res, es busquen subterfugis, amagatalls. Isabel. Jo suspenc Audi i el Barça, perquè ahir va haver aquest acte d'entrega d'aquesta empresa automobilística de cotxes als jugadors del Barça que els hi donen de regal per un any. I és la sensació d'obscenitat de veure com una empresa regala cotxes d'alta gamma a uns jugadors que tenen fitxes milionàries. Acabem de fer el recapte perquè hi ha gent que necessita aquest menjar i em sembla d'un mal gust absolut i que és un acte publicitari que jo crec que va en detriment seu, perquè em va semblar com si algú es posés a fer un banquet al costat d'algú que estés passant gana, no sé, em va semblar totalment indecent. Molt bé, Eusebi. Jo suspenc el ministre Soria i els seus predecessors per no haver sigut capaços de fer una reforma energètica en aquest país ni planificar-la degudament, portant a un encariment innecessari tot el que és l'energia elèctrica. A més, en un moment on ens trobem que no tan sols això, sinó que no gestionen. Per exemple, Espanya avui produeix més electricitat de la que necessita, té excedents i no la podem exportar, no sé per quines raons. I a més, tenim excedents amb els tipus d'energia més cara que hem de subvencionar i que hem de pagar. I tot això ens porta a unes puges que possiblement i malauradament, i això és molt important, trauran i restaran competitivitat a totes aquelles empreses que tinguem com a base o com a un cost directe l'energia elèctrica i ens faran perdre uns punts de competitivitat que amb tant d'esforç i sacrifici per part de tothom hem guanyat durant aquests últims anys i no puguem aprofitar la reactivació econòmica. I això és un tema extraordinàriament greu. Per tant, s'han de buscar unes solucions perquè aquest camí sigui més lleuger i no hàgim de pagar, no només els industrials, sinó tots, però la indústria sí que tindrà. Jo tinc companys que estan renegociant ara que se'ls acaba el contracte en els propers mesos i s'està parlant de puges d'entre un 15 i un 20%. I això va directament en els costos de fabricació de molts productes, restant una competitivitat que havien guanyat amb molt d'esforç i amb molt de sacrifici. Això, com deies tu, pel que fa a les empreses, pel que fa a les famílies, persones, pisos, cases, quan hem sabut que l'any passat 1.400.000 llars es van quedar sense subministrament perquè per impagament els havien tallat la llum. I quan es parla de pobresa energètica també amb tot això. Jaume, tu aproves, suspens? Jo aprovo la ONG Transparència Internacional, que va fer públic el seu balanç anual, i al marge de qui puja o qui baixa, crec que s'ha convertit amb el pas dels anys en un bon barem que els polítics i els governs es miren bastant. El govern català va adoptar algunes mesures pel seu portal de transparència. Crec que està molt bé aquesta ONG, la feina que fa, perquè assenyala molt les vergonyes dels governs i perquè per primer cop alguns governs es comencen a prendre seriosament això, ni que sigui per no tenir mals titulars, i comença a ser un exemple de cara als nostres governants. Molt bé, Jaume Clotet, Isabel Nadal, Eusebi Sima, Juanjo López Brunel, fins al pròxim dia, Lluís Bassets també fins al pròxim, amb aquest llibre 5 minuts abans de decidir, enmig del vendaval independentista, avui. Ell també ens ha presentat aquí als matins de TV3, que vagi bé. Adéu-siau, bona setmana. Helena, bon dia. Bon dia, Ariana. Us aneu fent ressò fa poca estona de la mort de la poeta Joana Raspall, autora de 3 diccionaris en llengua catalana, més coneguda per la seva faceta de poeta infantil. I justament nosaltres la setmana que ve volíem parlar de Joana Raspall a la llibreria dels matins de TV3, Martí. Exacte, volíem fer un pack de llibres infantils i juvenils i un dels quals era 18 poemes de Nadal i un de cap d'any de Joana Raspall amb il·lustracions d'Ignasi Blanc. Joana Raspall ha mort avui a casa seva, a Sant Feliu de Llobregat, segons ha anunciat la seva família, que acabava de fer just 100 anys i aquest dimecres passat es va celebrar l'acte president de Cloenda de l'any Joana Raspall a la seva localitat amb la presidència de Núria de Gispert. De fet, com hem anat recordant, va ser escriptora, lexicòloga i bibliotecària, però sobretot serà recordada pels seus poemes i sobretot per la seva fervent vocació a no perdre i recuperar la llengua catalana durant el franquisme i la postguerra. I sobretot, coneguda per la seva obra infantil. Per això avui la seva família ha convidat a totes les aules de totes les escoles de Catalunya a recordar Joana Raspall llegint un dels seus poemes. Nosaltres el que volem fer precisament amb aquest recull de 18 poemes de Nadal i un de cap d'any, la majoria dels quals són inèdits, amb un que també té molt a veure amb les realitats que viuen moltes famílies catalanes. Es diu Nadala per als nouvinguts i està adreçada precisament a aquelles criatures que s'enfilaran aquest any per primera vegada a la taula o a la cadira i recitaran el vers de Nadal. Diu: us vull dir Feliç Nadal i us ho dic en català. Totes les llengües són bones per beneir i estimar.
quan l'amor es fa paraula, de tothom és ben rebut. Amb amor, doncs, us desitjo benestar, pau i salut. Com diu Carles Duarte en el pròleg, aquestes poesies semblen escrites per la mà d'un àngel que ens ha deixat avui, que es deia Joana Raspall. Un record des d'aquí, doncs, per tota la seva família.